tenim el Campionat de Catalunya de 4 vins i hem aprofitat per també fer la regata Halloween Race, que és una regata tradicional al Club Nàutic de Salou des de fa ja molts anys. Aquesta és la 16a edició. Sobretot aquí a Terres de Tarragona és una classe que està bastant consolidada i per tant estem a un nivell competitiu doncs, amb la resta. Hem començat una regata i l'han anul·lat perquè ha baixat el vent i ara suposo que està intentant entrar, però no acaba d'entrar. I no sé, aquí estem esperant a veure si puja. Anem cinquenes, com el cap de setmana passat, també anem cinquenes. I el nostre objectiu era entrar els 3, o sigui que no l'estem complint. I primera fèmina, que tampoc. I tampoc l'estem complint perquè hi vam fer un fora línia. Anàvem junts des de fa... Aquesta és la tercera temporada. Quan van començar, jo sortia de l'Optimist. I d'aquests 3 anys, quantes victòries? Quantes has guanyat? No les hem comptat, però... bastants. Ha sigut un cap de setmana amb vents predominants de mestral, tot i que a la jornada d'avui aquest mestral també ens ha traït i ens ha portat amb aquest ponent que finalment s'ha establert i hem tingut una jornada, jo diria, molt bona per la vela, amb un vent mig entre 6 i 10 nusos i ens ha permès fer les proves en el dia d'avui que han estat força bé. Looks like vultures, this is just the night